La pluja ha estat la protagonista durant tot el dematí i part de l'hora baixa tot Mallorca. Així baixava fa unes hores el torrent d'Aumadrà al seu pas pel municipi de Lloseta i així ho feia també el torrent Solleric al municipi de l'Aró. El temporal ha deixat fins a 93 litres per metre quadrat a la zona de Lluc, 60 litres al Cúdia o 54 als Pujols. I la previsió parla de més aigua per avui vespre. El que també s'ha notat de cop ha estat la baixada de les temperatures. Ha arribat el fred de cop, estàvem la setmana passada en sol i ara ja tenim més fred, però era normal també. Esta tarde ha sido un poco más tranquilo, no hace tanto frío como esta mañana. Estic contenta perquè pescant per una cosa molt bona i ara feia massa calor. Pel que fa als vents, ja han sobrepassat els 70 km per hora i durant les pròximes hores encara podrien arribar als 100 km per hora a la Serra de Tramuntana i les Pitiuses. Tot i que aquesta nit encara ha d'arribar a la pitjor part del temporal, demà la situació millorarà.